font gòtica de la plaça de Sant Agustí Vell. La font gòtica original va ser demolida el 1996 per construir una oficina bancària. Els veïns van demanar la reconstrucció de la font, però les pedres originals havien desaparegut. L'Ajuntament va decidir construir una altra font, de tres aixetes, a la plaça Sant Agustí Vell, allà on s'uneixen els carrers de Tantarantana i Carders. La font és d'origen medieval. S'alimentava amb aigua del rec Comtal, que passava per sota, i feia d'abeurador pels cavalls. El brollador original tenia forma de cap de gat, i és per això que se la coneixia amb el nom de la Font del Gat. També se la coneixia com la Font de la Marieta de l'Ull Viu. Sembla que aquesta és la Font del Gat, d'origen medieval, de la que es parla a la popular cançó Baixant de la Font del Gat, i no la de Montjuïc, que data de 1928. La Marieta de l'Ull Viu, que també dona nom a la font, i que va protagonitzar la lletra de Baixant de la Font del Gat, era una noia de nom Marieta que vivia al carrer del Portal Nou. La fuente gótica original fue demolida en 1996 para construir una oficina bancaria. Los vecinos pidieron la reconstrucción de la fuente, pero las piedras originales habían desaparecido. El ayuntamiento decidió construir otra fuente de tres grifos en la plaza de San Agustí Vell, allí donde se unen las calles Tantarantana y Carders. La fuente es de origen medieval. Se alimentaba con agua del rec Comtal, que pasaba por debajo y hacía de abrevadero para los caballos. El manantial original tenía forma de cabeza de gato, y es por eso que se la conocía con el nombre de la Font del Gat. También se la conocía como la fuente de la Marieta de l'Ull Viu. Parece que esta es la fuente del gato, de origen medieval, de la que habla la popular canción Bajando de la Fuente del Gato, Baixant de la Font del Gat, y no la de Montjuïc, que data de 1928. La Marieta de l'Ull Viu, que también da nombre a la fuente, y que protagoniza la canción La Baixant de la Font del Gat, era una chica de nombre Marieta que vivía en la calle del Portal Nou. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Barcino News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al dia de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.